David Saldoni, actual alcalde de Sallent, es tornarà a presentar com a candidat a l'alcaldia de la població. Saldoni va ser escollit la setmana passada en una assemblea oberta per ser el candidat de Junts per Sallent, Cabrianes i Cornet. Saldoni ha estat regidor tant de govern com de l'oposició des del 1999 i des del 2011 encapçala el govern de Sallent. A més, des del mes de gener del 2018, és el president de l'entitat municipalista més important a Catalunya, l'Associació Catalana de Municipis i Comarques. El candidat de Junts per Sallent afronta el repte de les municipals 2019 amb la il·lusió de seguir liderant el projecte pel municipi del Bages. Diran que fa molt temps que estic en política. Diran que sempre som els mateixos. Diran que m'interessen molt més altres càrrecs que no pas l'Ajuntament. Diran que el canvi és necessari. I he estat pensant molt. He reflexionat i he parlat amb molta gent. I al final hem decidit que em tornaré a presentar a les eleccions municipals de l'any 2019. Perquè tenim il·lusió per seguir transformant Sallent, perquè tenim les ganes de poder seguir engegant serveis i projectes que millorin la qualitat de vida dels sallentins i sallentines, perquè l'experiència és un grau, perquè quan he pogut triar altres opcions, al final sempre trio Sallent, perquè és el que m'estimo, el que m'il·lusiona, el que m'empenya a treballar pel benestar dels sallentins i sallentines. I per això ara, decididament, des de Junts per Sallent, Cabrianes i Cornet, engeguem una etapa renovada pel futur de Sallent, pel futur de tots nosaltres. David Saldoni també destaca que el projecte de Junts per Sallent, Cabrianes i Cornet és un pas endavant en la política municipal sallentina, que passa per una renovació profunda de l'equip, amb la voluntat d'afrontar els reptes des de perspectives diverses i transversals.